us gireu i mirem el material que necessitarem. Sense aixecar-nos. Ja té acabat el seu metre quadrat en paper d'embalar, llavors començarà amb els cartrons. D'acord? Llavors, algú de vosaltres té tisores? Jo. Traieu, els que tingueu tisores, les traieu, sisplau. Abans ja ho hem provat i no s'hem brutat. Una parella en aquest espai, una parella, per exemple l'Isi i el Marc. Una altra parella en aquest espai, per exemple el Quim i la Nausica. Veieu, aquí, en aquest costat, comença pel 0 i acaba en el 100. Això són centímetres. D'acord? 100 centímetres és un metre. Si jo tinc un quadrat que cadascun dels seus costats mesura un metre o 100 centímetres, llavors és un metre quadrat.